Prop de mig milió de turistes visiten cada any Peníscola, la majoria a l'estiu. Molts repeteixen destinació durant dècades. Per això el municipi dedica cada setembre un dia per agrair-los la seva fidelitat. El cas d'Antonio y Amparo en Peníscola va ser amor a primera vista. Nos enamoramos de la zona y hace 30 años estamos aquí. En ella han passat des d'aleshores eixos estius de jocs en l'arena i escabussons familiars. Estar en la playa, tomar el aperitivo en los bares de frente a la playa, subir con ellos al castillo. En aquell municipi, que encara era un poble de pescadors, Era un poco más familiar. Ibas a comprar a las tiendas y te conocían. que no ha deixat de canviar amb el pas dels anys. Había pescaderías, ahora no las hay. Todos estos restaurantes que yo conocí cuando yo vine, todos han desaparecido. I al qual continuen totalment lleials. Mis hijos lo han pasado aquí en grande y de hecho ya tienen todos sus hijos y siguen viniendo. La mateixa fidelitat que Fernando, més de mig segle estiuejant. Yo lo he conocido sin alcantarillado, sin asfaltar, sin luz. Avui el municipi els homenatja a ells i als seus turistes fidels. Per repetir, per vindre, per visitar-nos. És l'economia de la nostra població. Amb un dia dedicat a eixe mig milió de viatgers que es visiten cada any. Són a l'estiu 25 per cada peníscola. Me gustó y desde entonces llevamos aquí 44 años sin irnos de aquí. Que eres un poco más del pueblo. La turista es perfecto. Més que turistes, família.